Val. Una coseta que us volia explicar és la diferència de significat que té la paraula for, depenent de si va amb el passat simple o si va amb el present perfect. Mireu el primer exemple que tenim a dalt. Diu: She lived in Oxford for 4 years. Aquest for, el que vol dir, és durant. Ella va viure a Oxford durant 4 anys. Estem parlant d'una acció acabada, perquè és un past simple. En canvi, el segon exemple que tinc a baix, el for, en aquest cas, està combinat amb el present perfect. Així que el seu significat no és durant, sinó que és des de fa. És molt important que tingueu present aquesta diferència en el significat. Vale, pues res més.